dia a tothom. Em dic Carlos Corominola i treballo en el GEPAC, que és el Gabinet de Planificació i Anàlisis de Qualitat de la UPC. I avui em tocarà fer una petita presentació de tot el que hem fet durant aquests 5 anys amb temes de dades aplicades a Power BI i el que seria l'anàlisi d'aquestes dades per la presa de decisions amb aquest sistema. D'acord? Primer identificarem una mica què és el que fem nosaltres com a GEPAC. De fet, donem suport de planificació i avaluació a la universitat i a les UTGs, i bàsicament per el que seria la planificació acadèmica del PDI, acreditació de titulacions, hola, bon dia, i sistemes de processos de qualitat. Sistemes de processos de qualitat de la universitat. Dintre d'això hi ha una part important, que és la que em toca fer a mi amb els companys que tenim de l'equip de dades, que seria la realització i anàlisi i difusió del que serien les dades estadístiques, informàtiques i enquestes i informació que tenim del sistema, i bàsicament seria per implementar un disseny i seguiment de processos per l'avaluació institucional acadèmica de qualitat i d'acord amb unes directrius i objectius que la finalitat sempre és garantir la millora contínua i retre comptes als grups d'interès que seria a la societat, és a dir, què fem, com ho fem i quins resultats estem obtenint de tot el que s'està fent a la universitat amb dades. Bàsicament, dintre del que és l'equip de dades, fem recollir, tractar, publicar i difondre la informació clau tant dels ensenyaments oficials, la recerca, l'economia, el personal i el que seria la gestió i serveis de l'UPC, seguint un compromís de transparència, rendició de comptes i una millora contínua per tot el que seria el tema de presa de decisions. Sempre el més important és tenir unes dades que les volem transformar en informació de qualitat per després prendre unes decisions que siguin el més acurades possibles i el millor possibles. A veure... Passem a tenir el que seria d'on venim dintre del GEPAC, que el que teníem antigament era un llibre de dades que estava format amb Excels publicats amb HTML. Com podeu veure, és una informació obsoleta, perquè bàsicament és simplement unes dades que es fan amb informació estàtica, no és visualment atractiu, i a més s'han d'actualitzar manualment, amb la qual cosa perd una mica el sentit de poder fer un anàlisi molt acurat o molt precís de segons quines circumstàncies. Llavors, a més, pot donar possibles errors del que seria la informació. Com hem evolucionat? A partir d'aquí vam decidir que el sistema d'Excel amb HTML no era factible i vam decidir passar a el que seria un Business Intelligence. Dintre dels Business Intelligence que hi ha, vam agafar el Power BI. Com si us hi fixeu, la dada d'abans que no us ho he comentat era tenir el nombre de matriculats de l'estudiantat de màster per nacionalitat. En aquest cas hi ha les dades de totes les persones que són estrangeres amb el seu percentatge i darrere d'això hi havia per quants països estava distribuïda. Clar, si passem al sistema de Business Intelligence, com podeu veure, tenim un mapa amb la indicació GPS del país d'on provenen i a més tenim una informació una mica més acurada amb temes que podem filtrar tota la informació per curs, centre, tipus d'estudi, si volem saber de quina titulació, etc. i automàticament tota aquesta informació d'aquí es anirà modificant en funció d'aquests filtres. La potència de treball que et dona això, evidentment, és molt més gran que el que teníem abans. És una nova tecnologia, la informació és totalment dinàmica, visualment és atractiu, l'actualització és automàtica i t'ajuda a millorar sempre la dada. D'acord? Què és un Business Intelligence? Bàsicament, com s'ha dit al principi de les ponències que hem fet, això és un concepte que neix als anys 50 i que comporta un sistema de tecnologies, un conjunt d'estratègies i tecnologies que permet convertir dades en informació de qualitat per a la presa de decisions. Bàsicament és això, vull dir, és d'unes dades que tenim inicialment, transformar-les en informació de qualitat
per després poder prendre una decisió acurada amb el que necessitem o el que la universitat en aquest cas necessiti. Vam optar per Microsoft Power BI perquè era un sistema que ens permetia treballar molt intuïtivament, és més econòmic que altres sistemes com pugui ser Tableau o Qlik o Pentaho o altres que n'hi hagin en el mercat. I, de fet, Microsoft Power BI l'avantatge que té és que és un sistema de serveis de programari amb aplicacions i connectors que funcionen conjuntament per convertir qualsevol font de dades que tinguis que no tingui relació entre elles i després relacionar-les per convertir-les en informació que sigui coherent, interactiva i atractivament visual. És a dir, puc agafar un Excel, puc agafar un SQL Server, puc agafar dades d'Access, puc agafar dades de TXT, puc agafar una pàgina web amb una URL, és a dir, et permet moltíssims connectors. I això la potència que té és que després totes aquestes informacions les pots relacionar i fer un anàlisi acurat d'això. D'acord? Bàsicament facilita la creació de quadres de comandament i transforma les dades en informació perquè millora la presa de decisions. I encara que a nivell d'usuari la pot fer servir tothom, està molt focalitzat també per als analistes de negocis, analistes de dades, científics de dades, etc. Però és que tothom la pot fer servir, perquè el que tenim nosaltres publicat ho pot fer servir qualsevol persona, i inclús descarregar dades. Dintre del que és l'arquitectura del BI, del que és Power BI, tenim cinc grans apartats. La primera part i el més important és la fase d'importació i neteja de les dades. Això, que es coneix en informàtica com un ETL, es fa amb Power Query. Power Query és un programa que té inclòs Power BI, però que va néixer en el 2013 com una evolució d'Excel perquè pogués tractar les dades de forma massiva. I es va incorporar Power Pivot en aquell moment perquè tots dos treballessin. Això ha evolucionat i s'ha transformat amb el Power BI que tenim avui en dia i que et permet amb el Power Query netejar, importar, transformar i crear noves dades calculades o columnes, que seria la part bàsica més fonamental. Un cop ja tenim feta la neteja i la importació de les dades i càrrega en el sistema, s'ha de fer el que és el modelatge d'aquestes dades, és a dir, tenim diferents taules de diferents llocs que ara les hem de relacionar entre elles. Això seria la segona part i també molt important que et permet després poder fer un anàlisi exhaustiu i que no hi hagi ambigüitats amb les dades i que tu puguis fer el que vulguis amb elles, és a dir, analitzar coses que en un primer moment no sabies i no t'havies donat compte i que et permet, això, podríem saber dels estudiants que fan enginyeria química quant costen a la universitat, per exemple. És a dir, un cop tens totes les taules relacionades, podries obtenir una informació que ara mateix no podríem saber, si no tinguéssim un sistema d'aquest relacional. A partir d'aquí, el següent pas és crear el que serien les mesures. Bàsicament, mesures són càlculs que es fan amb llenguatge DAX, que és un llenguatge propi de Microsoft. No és un llenguatge, com ho defineix Alberto Ferrari, que és una de les persones més importants en aquest sistema de coneixements de Power BI i que és expert en llenguatge DAX. Diu que és un sistema simple, però al mateix temps molt complex. Vull dir, no és fàcil de fer anar. Però, un cop tens fetes aquestes mesures, ja passes a la part de visualització, és a dir, creació dels informes, és a dir, fem uns gràfics, fem unes taules, fem unes matrius i interrelacionem la informació per obtenir el que nosaltres necessitem. I per últim, és la publicació i compartició de les dades. Tot això es fa en el servei de Power BI del núvol, d'acord? Un cop ja tens això, ja tens el model muntat i a partir d'aquí ja pots fer l'exposició i la difusió de la informació. Exemples de com podria quedar o què és el que hem pogut nosaltres anar fent. Aquí tenim un primer exemple del que seria la matrícula de grau i màster de tots els estudiants en evolutiu des del 2020-21 fins al 24-25. Tu directament pots tenir a dalt i seleccionar, dir, escolta, jo vull veure què ha fet matemàtiques. Selecciones matemàtiques i automàticament tot això canvia amb les dades de matemàtiques. O vull veure què ha fet, jo què sé, l'EVE. I dintre de l'EVE
vull veure quines titulacions tinc i quin és el percentatge d'home-dona que tinc a dintre de les dades. És a dir, et permet una sèrie d'interaccions que amb les dades d'Excel antigues no podíem fer en absolut, i per tant és una potenciació de tota la informació que tenim. Passo a posar més exemples, però després entraré en viu perquè veieu com funciona. Això seria la procedència familiar dels estudiants de grau i màster per comarca. Tenim la distribució per zona i després els cercles o les bombolles seria el total de persones que hi ha en aquests municipis. Ho tenim per comarques i després cada comarca el seu municipi de major a menor, és a dir, la major quantitat d'estudiants que tenim sempre són de Barcelona, la gran majoria. Però després tenim també el Vallès Occidental, Terrassa, bàsicament, l'Hospitalet, Santa Coloma, etc. És a dir, rodalies de Barcelona i Barcelona, amb la qual cosa ja podem saber d'on prové el promís d'estudiants, és a dir, ja podem preveure quines mobilitats tindran, etc. D'acord? Un altre exemple podria ser, per exemple, això d'aquí. Aquest d'aquí és un resum de quins estudiants venen estrangers a la universitat, és a dir, a la part de dalt tenim els estudiants de grau, en aquest cas del 23-24. En total teníem 22.505 alumnes, dels quals 1.289 són estrangers, per tant és un 5,73%. Això m'indica que en el grau no tenim una incidència molt gran dels estudiants estrangers, però en canvi, si ens anem al doctorat, el 55% d'estudiants són estrangers. Després jo us ensenyaré què fa tot això, perquè després inclús pots analitzar molt més en profunditat. Simplement són exemples del que podem fer. Aquí teniu una piràmide d'edat de distribució del PDI per gènere, és a dir, per franges d'edat menors de 30 anys, entre 30 i 40, 41 i 50, 51 i 60 i 60 anys. Home i dona, en distribució de percentatge de 100%. Fixeu-vos que la mitjana d'edat és de 49 anys i mig, és a dir, no som joves ja, comencem a tenir tots una edat ja dintre de la universitat i podem veure quin és el percentatge de dones i d'homes que tenim. També ho podien saber per categories, és a dir, titulars, catedràtics, associats al que fos, d'acord? Passo a un altre exemple. Això seria la distribució de notes de totes les assignatures de la UPC, de l'any, en aquest cas, 23-24, és a dir, totes les matrícules que hem tingut. D'aquí podríem agafar, per exemple, una titulació, un centre i una assignatura, i veuríem la distribució que hi ha hagut d'aquestes notes d'aquella assignatura. Fer comparatives, etc. És a dir, l'eina és molt, molt potent. Aquí tenim no sé si us sona el que és el POR, que vam tenir fa una reunió fa poc amb el gerent, doncs aquest és un anàlisi del POR que vam preparar amb Power BI per l'analítica del gerent. En aquest indica quina és l'edat mitjana, fixeu-vos que l'edat mitjana és molt més alta del PAS que del PDI, vull dir que encara estem més envellits nosaltres que el PDI, i tindríem la distribució per tipus de règim jurídic, és a dir, el PAS de carrera, que serien els PAS funcionaris, els eventuals, etc., amb el que seria un gràfic de percentatges. Això que esteu veient aquí són els 8 BIs que tenim muntats, que estan tots dintre del portal d'indicadors. Tenim el d'indicadors de grau i màster, que seria la matrícula bàsica. Tenim el de rendiment acadèmic, que seria quines taxes de graduació ha obtingut cada titulació, quines notes han obtingut, taxes de rendiment, abandonament, tot el que vulgueu saber de rendiment acadèmic, tant de grau com de màster. Després tenim el de personal, que aquí inclou PDI, PAS, inclou investigadors principals, PSRs, etc. Tenim també el del POR, que us ho he comentat. Tenim un d'internacionalització, és a dir, d'on provenen els estudiants, o el PDI estranger, que fa classes aquí. Tenim també un de seguiment i acreditació de les titulacions, que és el que fan servir les UTGs per acreditar-se institucionalment dintre de la universitat amb ACU, i també serveix per fer el seguiment de les titulacions, d'acord? I per últim tenim el de l'escola de doctorat
i el de programes de doctorat. Això seria una mica el que tenim nosaltres reflectit. Si us faig un exemple, per exemple, si entrem en el primer, que s'ho havíem ensenyat, farem en directe una mica de visualització. Això seria l'índex general que tindríem. Ens anem a la primera que us he ensenyat, que seria aquesta d'aquí, que seria la matrícula de grau i màster, i aquí podríem fer un exemple, és a dir, me'n vaig a l'evolució, com podeu veure hi ha diferents pestanyes i cada pestanya té una informació diferent, a la qual puc analitzar, però vull fer referència en aquesta, perquè en aquesta aquí teniu l'evolució que hem vist abans de matriculats de grau i màster per anys. Si jo ara aquí dic vull veure només els de grau, automàticament canvien les dades i podria veure, per exemple, els que venen de matemàtiques. Automàticament canvien les dades, si us hi fixeu. Torno enrere i ara anem a fer esmena a el que podem fer aquí. Jo, un cop estic aquí, per exemple, amb la matriu que tinc aquí, aquesta matriu està composada per diversos nivells. Al curs tenim el nivell del centre, tenim el nivell de l'estudi i tenim el nivell de la titulació. Jo amb això puc anar jugant i puc canviar el tipus d'informació. Per exemple, primer la faré una mica més gran i amb aquests botons d'aquí que tenim puc, per exemple, reduir l'agrupació, és a dir, tornar a agrupar la informació perquè així puc veure la comparativa entre els diferents anys que hi ha a tota la universitat. O puc dir, no, mira, vull veure el que hi ha a cada escola, és a dir, quants estudiants venen de cada escola. És a dir, cada cop podem fer un anàlisi tan acurat com vulguem. Si me'n vaig anar al gràfic, encara puc fer una cosa millor. Si jo entro aquí dintre del gràfic i faig clic en aquest botó que seria el desglossament, podria analitzar un any. Per exemple, si jo agafo l'any 23-24 i entro dintre, fixeu-vos que aquí s'ha desplegat automàticament en totes les escoles que tenim a la universitat i el percentatge d'homes i dones que tenim matriculats. Un cop entro, per exemple, a l'EVE, que és un dels que té més titulacions, entro dintre, veig que estic amb graus i si entro dintre d'aquí veig la distribució d'aquests graus dintre de cada titulació. És a dir, tinc quants homes i dones tinc a enginyeria biomèdica, quants tinc a enginyeria elèctrica, a enginyeria química, amb la qual s'ha anat passant tota la informació que tinc fins ara. És a dir, com podeu veure, és molt potent. Espera que m'ho fico això. Tal com us deia abans, quan hem entrat aquí hem vist que si agafo el 23-24, perquè el 24-25 no tenim encara tota la matrícula, però si agafem el 23-24, fixeu-vos que el que us he dit abans, en el cas dels països que venen de doctorat, puc tenir una llista dels països amb més incidència d'aquests doctorats. És a dir, en aquest cas tindríem, per exemple, República d'Iran, Islàmica d'Iran, és el que més estudiants aporta estrangers als doctorats. I vosaltres direu, ostres, com pot ser això? Doncs és. Després sí que tenim Xina, Itàlia, Colòmbia, Mèxic i altres països de la resta del món. Però bueno, podem veure, per exemple, la distribució d'aquestes titulacions i podríem veure destacada una d'elles entre totes, que és en aquest cas la República d'Iran. Si us hi fixeu, l'evolució que ha anat fent els darrers anys s'ha anat mantenint. I en canvi en altres, com pot ser el de, no sé si és Colòmbia o l'altre, que és aquest d'aquí, ha fet una disminució del que són els estudiants que aportava fins ara. És a dir, jo aquí puc veure del top 10 dels 10 països que més aporten estudiants a la universitat, puc veure quina és la relació i l'evolució dels darrers anys a l'aportació d'aquests estudiants a la universitat. Per tant, puc fer incidència en aquests països per contractar polítiques de màrqueting o el que sigui que m'interessin atraure aquest tipus de persones. D'acord? Tirem enrere i me'n vaig al principi. Us puc posar un altre exemple i després ja em posaré a fer l'altra part. Per exemple, si anéssim aquí un altre cop, podríem veure allò de l'anàlisi de les assignatures, que jo crec que és força interessant, que el tenim aquí. Aquí tindríem el rendiment de tot l'any de les assignatures. Si agafo, per exemple, el quatrimestre de tardor i me'n vaig a agafar el que són les gràfiques, jo podria dir, escolta, vull veure
per exemple, totes les titulacions que venen de matemàtiques. I aquí tindria l'anàlisi que hi ha d'estudiants per tipus de nota dintre de tota l'escola de matemàtiques, però a més podria agafar i dir no, és que vull veure la titulació, en aquest cas de matemàtiques, és a dir, el grau en matemàtiques. Aquí tindria la distribució del que seria el grau en matemàtiques, tant en NP, suspesos, aprovats, notables excel·lents o matrícules d'honor, i la distribució del 5 fins al 10 en percentatges que els tenim anotats aquí. Però a més podria dir, no, escolta, és que a mi m'interessa veure àlgebra. Doncs agafem àlgebra lineal i automàticament sabré què és el que ha passat amb totes les assignatures d'aquesta titulació. És a dir, podria fer inclús comparatives. La potència que té això serveix, per exemple, per les comissions d'avaluació acadèmica, que de fet ho vam tractar això a l'Escola d'Arquitectura del Vallès ja fa 8 anys. Ja vam començar a preparar el primer BI. Això va ser abans que entrés jo al GEPAC. Després ja hem anat muntant tot aquest tema. D'acord? Digue'm. Si volguéssim donar l'evolució de notes en més cursos. Sí. Mira, jo t'agafo i et dic comparativa d'assignatures, àlgebra lineal, i anem a agafar aquest, ho veus? Aquí tens la comparativa, però després la tens també en gràfica, i amb la qual tens la gent que ha aprovat, que és de color verd, que ha aprovat vol dir major a 5 fins a 10, tens els no presentats i els suspesos, amb la qual tens que aquí cada cop ha anat evolucionant a millor aquesta assignatura. Ho veieu? És a dir, cada cop tinc més aprovats, vol dir que s'hauran implementat algunes polítiques o el que sigui que hagin fet que aquesta assignatura tregui millors resultats cada cop. És un exemple pràctic, vull dir que ja el veus que està en viu. Pots fer més coses, vull dir, hi ha molts exemples, inclús podríem veure, agafant l'exemple de la procedència dels estudiants per comarca que havíem vist en el principi, podríem analitzar, per exemple, mira, si jo tinc aquí, per dir, mira, l'ETSAP del Vallès, que aquesta és l'escola d'arquitectura que estava jo abans, tu podries dir, tots aquests estudiants d'on venen? És a dir, procedència, Terrassa, Sant Cugat, Sabadell, Cerdanyola, etc. És a dir, l'àrea metropolitana, l'àrea del Vallès, bàsicament. Però si poguéssim agafar de tota la UPC, si no agafo el Vallès, sinó que les agafo totes, podria dir, quants venen de Barcelona? Si faig botó dret, puc agafar i dir, vull veure un anàlisi per geografia, amb la qual tinc el detall de totes les titulacions que comporten que els estudiants del 24 al 25 del municipi de Barcelona a on estan distribuïts, a matemàtiques, a estadística, en el màster, etc. I això va baixant, és a dir, vas veient que aquí estan totes les titulacions, ho aneu veient, no? És a dir, puc analitzar en concret una regió, una titulació, és a dir, puc entrar en més detall, depèn de l'anàlisi que vulguis, sempre és primer saber què vol el nostre usuari i com ho puc representar perquè tingui la major potència d'anàlisi perquè després ell pugui prendre decisions. Penseu que tot això està pensat per les UTGs, pel vicerrectorat, perquè després puguin prendre les decisions que siguin necessàries. D'acord? I, per exemple, en aquestes dades que tenim publicades, sí. N'hi ha algunes que estan publicades, o tenim més dades, o tot el que tenim està publicat? La gran majoria de dades estan publicades. Un exemple, perquè Digues. fa molts anys, quan jo Sí. estava de comunicació, això manualment amb un accés i un immens. Sí. I era, per exemple, saber de quins instituts ve la gent que Sí. ho ha de fer. I vull saber si aquestes dades estan públiques. Mira, No sé si és molt la... procedència de l'estudiantat de secundària, que una companya d'aquí ha treballat amb això. Vull dir que aquí podrien saber, per exemple, d'on prové la gran majoria dels estudiants que venen de secundària. Doncs mira, de la ciutat de Barcelona, en el 24-25, el gran gruix ve del Frederic Mistral, o pot ve de l'Institut Cultural CIC, o dels jesuïtes del Clot, etc. Podries agafar i dir, no, mira, jo vull veure només del centre, jo què sé, és que ara mateix no et sabia dir qualsevol d'aquests, però podries seleccionar un centre de secundària o una població,
i podies dir, jo vull veure, doncs mira, jo que soc de Cerdanyola del Vallès, vull veure de quins instituts venen. Doncs mira, aquest és el Forat del Vent, que és un institut que està a prop de casa meva, tenim el Pere Calders, que està a la universitat al costat de l'Autònoma, tenim el Montserrat, el de l'Institut del Barri Banús, és a dir, veig la distribució de tots els estudiants que m'han vingut. Què em permet això? Que pugui fer una política de transparència i visualització de les dades. No m'entretinc més amb això perquè volia ensenyar moltes més coses i també l'Abelardo ha de treballar amb això. Aviam, un segon, sisplau. Tu volies, Abelardo, perquè queden 15 minuts. Comences a... Bueno, és que si no, no ens donarà temps. Bueno, si no, després, si tenim el torn de preguntes... No, era més que res perquè, a veure, un segon que no trobo la... Aquí, ara no em surt això. Bueno, us volia presentar una mica com seria l'estructura, el que passa que ara mateix se m'acaba d'anar i no hi ha manera de recuperar-ho. A veure, aquest és el teu. Abelardo, si vols, tu mateix, sí? I després ja acabem de rematar, perquè surt el teu aquí. L'Abelardo us explicarà una mica què és el que ha fet dintre del que és l'ESEIAT. Sí, bueno, como presentación creo que es inmejorable. Bueno, gracias, tampoco. Ahora habéis visto la potencia que tiene Power BI, pero ahora veremos para la gente que no tengáis conocimientos de Power BI, perderle el miedo y cómo podéis empezar, porque Power BI tiene mucha potencia, pero también tiene mucha flexibilidad y escala muy bien. Es decir, se puede utilizar para analizar desde un Excel sencillo, una extracción de cualquier sistema de información, a lo que ha comentado él, conectarnos a diferentes fuentes de datos, obtener los datos, tablas, relacionarlas, crear un modelo de datos y a partir de ahí crear un informe. Pero se pueden hacer desde auténticas salvajadas, como lo que hace él, hasta lo que veréis ahora, que son cositas más sencillas, pero sobre todo veréis que es muy sencillo empezar y que le podéis perder el miedo sin ningún tipo de problemas. Esto me... jo soc, pel que no em coneixeu, soy Abelardo González, trabajo en los servicios informáticos del campus de Terrassa y lo que os he comentado. Directamente vamos a ver un par de informes que hemos creado desde el campus de Terrassa. Todo lo que es la parte de presentación ya la ha hecho el Carlos. Por lo tanto, vamos a pasar directamente a ver un par de ejemplos, un par de informes muy sencillos para que le perdáis el miedo a la herramienta y podáis ver que realmente es sencillo. Nosotros lo que buscábamos inicialmente era ver qué nos podía ofrecer esta herramienta respecto a las herramientas anteriores que veníamos utilizando, como era, por ejemplo, el Excel, que hemos utilizado todos. Uno de los primeros informes que hicimos era para el análisis de los tickets del campus de Terrassa. Lo que hicimos inicialmente fue una extracción de datos del Génesis y esta extracción de datos finalmente se materializa en un fichero Excel, o no recuerdo si era Excel o si es CSV, da igual. Mientras tengamos un conector con el que podamos acceder a los datos, ya podemos empezar a trabajar con esta herramienta. Vosotros os podéis bajar el Power BI Desktop, que es gratuito, y justo nada más abrirlo ya tenéis una opción que es obtener datos. Uno de los conectores que hay de entre los chorrocientos conectores que hay es, por ejemplo, Excel, archivos CSV. Entonces os podéis conectar a este archivo y a partir de ahí ya veréis lo que son las columnas de este archivo Excel y podéis empezar a jugar con diferentes visualizaciones, podéis arrastrar columnas y obtener indicadores. En este caso, lo que nos interesaba y lo que se hacía anteriormente en Excel era un análisis de los tickets por año, de las horas imputadas por cada ticket, y nos interesaba ver los datos desde tres puntos de vista: desde el equipo resolutor, de quien había resuelto la incidencia, también a nivel del servicio ofrecido
Y finalmente, la unidad cliente, que era la que al final es la que nos abre el ticket para solucionar un problema u otro. Aun siendo un informe sencillo, luego, bueno, también podemos ver que tú puedes establecer en la matriz central, si a ti te interesa, establecer una jerarquía determinada en función de los campos que tú tengas. Y luego, esta información, esta jerarquía, también la puedes volver a exportar, por ejemplo, a Excel, que también al final siempre acabamos en Excel, pero la gente al final siempre quiere volver a un fichero Excel. También se puede hacer con la jerarquía que tú determines. Aun siendo un informe muy sencillo, tiene varios puntos, varias características que lo hacen mucho más potente y mucho más flexible que el enfoque que se realizaba antes, por ejemplo, con Excel. Es decir, tú con el Power BI Desktop, que es completamente gratuito, tú te lo puedes bajar, puedes hacer esto de una manera muy sencilla, pero lo bueno es que luego esto, cuando tú lo subes al Power BI Service, que ya vendría a ser la parte del Nubull, puedes publicarlo vía web, por HTTP, etc. Y puedes dar acceso a este informe por nombre de usuario. Nombres de usuario y contraseñas que ya existen en la OPC. Es decir, aquí puedes acceder con tu nombre de usuario @ podrías dar permiso a un nombre de usuario @ office365.upc.edu y con exactamente la misma contraseña que ya tenéis en vuestra cuenta @upc.edu. Aparte de la flexibilidad de poder acceder en cualquier momento a este informe online, también lo que es la durabilidad de este informe en el tiempo. Aquí podéis ver que tenemos datos desde el 2023. Para que esto se refresque con los datos de este año, lo único que tenemos que hacer es volver a hacer una extracción del Génesis, igual que hicimos inicialmente, con las mismas opciones de exportación, que incluya también el año 2024, machacar el archivo de donde se cogen estos datos, refrescar el informe y todos los datos serían actualizados automáticamente con el nuevo año. Por lo tanto, podéis ver que es una ventaja muy significativa respecto a lo que veníamos utilizando hasta ahora. Hay que decir que esta base de datos actualmente está en una carpeta de SharePoint, porque uno también de los conectores que tiene Power BI es conectarte a carpeta SharePoint, y nos ofrece varias ventajas, como por ejemplo que si por cualquier circunstancia la extracción que hacemos la hacemos mal o no la hacemos con las opciones que toca, y el informe no refleja los datos correctamente, puede recuperar una versión anterior y se acabó. Y ya volvería a funcionar todo correctamente. Luego, el siguiente informe que quería enseñaros ya va un paso más allá, tanto en lo que es la visualización como lo que hay detrás en el servicio de Power BI. En cuanto a visualizaciones, aquí ya podemos establecer con una característica que tiene Power BI que se llama parámetros de campo. Si queremos una estructura de datos, la podemos establecer de forma dinámica. En función de los campos que seleccionemos aquí, se irá creando nuestra estructura de forma dinámica, como he comentado, y luego podremos hacer una exportación a Excel para seguir trabajando sobre estos datos. También en la visualización inferior, en lugar de tener que hacer varias pestañas en función de los datos que queremos analizar, también podemos poner botones y en función del botón seleccionado también podemos hacer que aparezcan unas gráficas u otras. Aquí podemos ver un ejemplo de que hemos seleccionado el año, hemos seleccionado la unidad y hemos seleccionado el número y el título de lo que sería la comanda. Y entonces se establecería de forma dinámica esta jerarquía y a partir de aquí ya podríamos analizarla con los diferentes selectores que tenemos o exportar los datos a, por ejemplo, Excel para su posterior análisis. También tenemos un menú lateral porque aparte de poder establecer esta jerarquía de manera dinámica, también nos pidieron poder afinar un poco más
en la información que se visualizaba, porque por ejemplo aquí tenemos una jerarquía de año, unidad y número más título de la comanda, pero a nivel general. Si nos vamos al panel lateral, podemos seguir filtrando la información y, por ejemplo, decir, a ver, yo solo quiero ver como solicitante de compra, un solicitante de compra en concreto, una unidad, por ejemplo, al OTG del campus de Terrassa, y entonces seguimos filtrando esta información que antes la habíamos filtrado solo a nivel de año, de ámbito o por meses. Luego, una ventaja respecto al informe anterior es que los datos ya no provienen de una extracción estática, sino que nos pusimos en contacto con los desarrolladores de la app de compras de la UPC y les preguntamos si podíamos acceder de alguna manera a estos datos de forma dinámica para tener que evitar tener que hacer extracciones, colgarlas en algún sitio. Y al final lo que nos hicieron es, nos colgaron la información en unas hojas de Google Sheets y como tenemos, como Power BI Desktop también tiene un conector para conectarte a estas hojas de cálculo, tú te puedes conectar, tienes una serie de hojas, te las descargas, puedes relacionar la información entre las diferentes tablas y a partir de ahí puedes tirar del hilo. Por ejemplo, una vez que hemos llegado a un número y a un título de una comanda, como aparte de la tabla de comandas tenemos una tabla que nos dice los ítems de la comanda, puedes abrir un menú con el botón derecho y puedes acceder a los detalles de la comanda y puedes acceder, por ejemplo, puedes crearte otra vista donde veas una información más genérica de la comanda, los ítems de los que hay en esa comanda e incluso puedes acceder a otra tabla relacionada que es el inventario de la comanda y si esos elementos están inventariados puedes ver la información por edificio, número de serie, importe y los valores que tengas en cada una de las tablas. Aparte de dejarnos la información en el Google Sheets, lo bueno que tenemos de pasar ya el informe a lo que es el Power BI Service, a lo que es la parte de la nube del entorno de Power BI, es que tú puedes programar las actualizaciones de los datos en los cuales se basa tu informe. ¿Qué nos permite hacer eso? Por ejemplo, a nosotros nos actualizan esas hojas de Google los fines de semana. Desde Power BI Service tú programas que cada lunes a primera hora se actualicen esos datos. ¿Qué conseguimos? Que la gente que accede a este informe llega un lunes por la mañana a trabajar, se conecta al informe y sabe que los datos están actualizados al lunes de esa semana. Por lo tanto, es una ventaja muy significativa respecto a cualquier herramienta que se pudiese utilizar anteriormente. Ahora quiero hacer un par de pinceladas respecto a lo que nos ofrece Power BI Service a nivel de trabajo en grupo. Los informes, como he comentado anteriormente, tú los subes a un área de trabajo y a partir de ahí pues, puedes compartirlos, puedes obtener un enlace web, pero también Power BI Service y las áreas de trabajo, según el licenciamiento que tenemos en la UPC, se pueden establecer cosas bastante interesantes como lo que sería una canalización de implementación, un development pipeline que le dicen en inglés. Esto la gente de desarrollo sonará. O sea, puedes tener 3 áreas de trabajo, una de desarrollo, una de test y una de producción. Puedes tener un grupo de trabajo trabajando en el área y subiendo informes en este área de desarrollo. Una vez que esos informes ya se cree que cumplen las expectativas y funcionan correctamente, se pueden pasar al área de test, donde una serie de personas comprobarán su correcto funcionamiento. Y finalmente se pasa al área de producción, donde se consumirán ya el informe en su etapa de producción y donde no se toca nada y donde acceden los usuarios finales. Es una manera bastante buena de trabajar porque puedes ver en qué estado está cada informe y si tú tocas algún elemento de un informe respecto a otro área,
él te muestra qué ha cambiado, el informe y entonces tú puedes gestionarlo mucho mejor los cambios. Luego también a nivel de potencia de Power BI Service, en cuanto a lo que es el trabajo en grupo, cuando tú subes un informe de Power BI Desktop a Power BI Service, tú en Power BI Desktop tienes un archivo. Cuando lo subes a Power BI Service tienes dos, el informe y el modelo semántico. El informe es lo que habéis visto, lo que toca el usuario final, donde no ven trabajan con los datos pero no tienen acceso a los datos. Pero también lo que se puede compartir es el modelo semántico, es decir, tú tienes acceso a varios datos, haces un modelo de datos relacionado entre ellos y tú podrías compartir este modelo para que alguien que sepa de Power BI pueda hacer sus visualizaciones propias. Es decir, la UPC podría tener un modelo de datos aquí en Barcelona y desde diferentes campus poder trabajar con informes diferentes. Y ya por último, lo que quiero... luego también hay una funcionalidad que se llama Data Flows, que es lo que es el Power Query, es poder coger datos en red y tú programas, por ejemplo, acceder a una fuente de datos, coger diferentes tablas, programar sus actualizaciones y luego compartir este Data Flow, de forma que cuando alguien quiera hacer sus informes basados en esta información de estas tablas no tiene por qué acceder directamente a la base de datos, sino que puede acceder directamente a los data flows que ya están en Power BI Service, en el servicio en la nube. Entonces, permite un mejor control del acceso a los datos y cuándo se refrescan estos datos. Bueno, a partir de aquí ya, si quieres hacer o mostrar un... Bueno, ha sido corto e intenso, pero no tenemos más tiempo. Si tenéis alguna pregunta respecto a los informes o Power BI en general del ecosistema... Pues... ¿Tot el que has fet ha estat de formació? Sí. ¿Cuántas horas o cuánto es lo que...? Bueno, bastantes horas. Lo que pasa que... Es fácil, es lo que he comentado antes, es muy escalable, es decir, es fácil introducirse, tú puedes coger un vídeo de YouTube y hacer, por ejemplo, el primer informe es muy sencillito, eso se podría hacer en un mes, si quieres. A partir de ahí, lo que quieras, porque lo realmente complicado de todo el entorno Power BI es lo que hacen ellos, es decir, coger datos de diferentes fuentes, hacer un modelo de datos para poder cruzar datos de una base de datos de aquí, de una página web de allá, de un Access y luego saber utilizar DAX, que es un lenguaje que sirve para analizar datos, que también tiene su complejidad y eso lo puedes hacer puede ser tan sencillo como una línea o tan complicado como páginas y páginas de código. Entonces, depende de lo que quieras hacer. Yo te digo, el primer ejemplo, el de análisis de los tickets del Genesis, en un mes lo puedes tener. Una pregunta. ¿La plataforma Power BI tiene, o sea, puedes conectarla con otras plataformas que tiene add-ons o productos plugins o cosas que puedas añadirle? Lo que tiene es, primero, lo que son los conectores para poder acceder, te permite mucho conector para poder acceder a muchas fuentes de datos. ¿A qué te refieres? Si se puede conectar con un CRM, o sea, si hay algunas pequeñas aplicaciones que ya tengan un uso específico para un uso que quieras dar y que se pueda. No sé si en la misma lógica que tiene el navegador Chrome o tienen otros productos que puedes añadir a esas aplicaciones. No sé, pregunto, por curiosidad. Bueno, lo que hay es, lo que sí que puedes hacer es bajarte visualizaciones para hacer un tipo de gráfico u otro y a nivel de conectores no sé si tiene los que trae la herramienta y a partir de ahí, si ninguno de los que trae te sirve, siempre puedes utilizar, por ejemplo, Python. O sea, sí que te proporciona un entorno donde tú puedes coger tu código de Python y si tú tienes una API para conectarte a cualquier sistema de información, puedes coger los datos a través
de Python y la librería Pandas, y al final cuando te conectas lo que acabas viendo es lo de siempre, tablas con información. ¿Alguna pregunta más? Hi heu donat més usos, a part del Genesis i de l'aplicatiu de compres? Nosaltres, de moment, no. Bueno, hi ha... Sí, crec que sí, que hi ha... Que és, el proper que volem fer és per l'ocupació d'equips tips, sí, i ocupació d'aules. Són els propers projectes. ¿Habéis planteado hacer un curso a través de SDP o formación de Power BI para...? Sí, estaria bé. A mi, si em paguen, jo ho faig, eh? Jo... Pero lo digo porque yo a veces, por ejemplo, trabajo con GenWeb, y hacemos cursos como profesores online, cursos presenciales, a veces. No sé, yo creo que estaría bien. Yo me apuntaría a ver. Val, doncs sí, jo crec que un curs gratuït seria fàcil d'iniciació. De fet, l'SPD ha plantejat cursos de la Generalitat que pot accedir qualsevol persona. Hi ha dos nivells, el Power BI bàsic i l'avançat. A partir d'aquí ja cadascú decideix si vol fer aquí. La majoria de coses que hem après, tant ell com jo, són de webinars. I d'autoformació i buscar-te la vida una mica. I després també que el Power BI també va per capes. Obtenir dades, fer el modelatge de les dades i després la visualització. Només amb el primer pas, obtenir dades i transformar dades i netejar dades, ja pots dedicar només a això. O després fer modelatge i DAX, ja pots estar tot el dia fent això o la capa de visualització. És que és molt potent, però clar, depenent del que vulguis, és complex. Sí, fa falta llicència per fer-ho servir? Hi ha llicència UPC o cadascú adquireix les seves llicències? En aquest cas, nosaltres tens l'usuari gratuït, que aquest el tenim ja de fet amb l'Office 365, però després sí que necessites per compartir dades o per fer ja més coses més acurades, necessites una llicència Pro. I nosaltres el que fem servir per tot el tema de la implantació de dades en el portal d'indicadors és una capacitat premium que juntament, des d'aquí agrair a i5UPC la col·laboració amb el que és el portal i amb GenWeb també, que ens va ajudar a fer els dashboards per implementar-los en el portal d'indicadors, sí que la capacitat premium et permet una gran versatilitat perquè et deixa descarregar dades, cosa que Microsoft ho té capat amb el Pro, i això que el Pro pagues per usuari, em sembla que són uns 10 euros mensuals per usuari, i de més a més et deixa fer la incrustació o embedded dels BIs dintre d'un portal propi nostre, que és el GenWeb 6.0, que amb la col·laboració de GenWeb vam poder implementar. La llicència que va també per número d'usuaris? Va per números d'usuaris i després el que és la capacitat premium, aquí sí que ja no sé exactament, però jo diria que també. I a més, la capacitat premium et permet tenir més capacitat d'emmagatzematge dintre del núvol i fer altres temes que se m'escapen, perquè ja és i5UPC qui ho porta, que porta tot el tema de seguretat, porta el tema de les actualitzacions i altres temes de Data Warehouse que ho fan ells. De fet, tu pots basar-te al Power BI Desktop, pots basar-te al Power BI Desktop, pots fer els informes que tu vulguis, els podràs pujar al núvol a la teva àrea personal, no podràs crear ni àrees de treball, ni podràs compartir els informes, però tu podràs accedir via web, podràs... La llicència comença quan vols compartir l'informe, però és com tot, jo també vaig començar sense llicència, vaig fer els primers informes tal i qual i després van dir, ostres, això estaria bé compartir-ho i que més gent pogués accedir als informes. Llavors pots demanar una llicència a UPCnet, te l'ha d'autoritzar el teu cap, però si te l'autoritza, a partir d'allà la tens i
pots fer aquesta compartició i treballar en grup i utilitzar ja totes les funcionalitats que t'ofereix l'eina. Clar, jo vaig també començar amb Power BI perquè sabia que l'OPC té llicències i és l'eina que està utilitzant Power BI. Hi ha més eines, hi ha Tableau, hi ha unes altres, però ja que l'OPC utilitzava aquestes, vam començar per aquí. Agrair, suposo que tot també, a l'organització, tot el suport que ens ha donat i sobretot a la directora de l'àrea TIC per permetre'ns poder ensenyar tot el que hem fet durant aquests 5 anys a l'AGPAC i suposo que amb ell també del que ha fet a Terrassa. Moltes gràcies.